Eso ya lo sabemos.
y se proposa inadmetre per extemporani el recurs de reposició i la sol·licitud de suspensió de l'execució de l'acte impugnat, que és el de Bankia en relació a la resolució de la Comissió d'Asil Urbanitzador de Sant Gregori, presentat el dia 21 d'abril del 2016 per Francisco José Llop Valero en representació de la mercantil Bankia contra l'acord de l'Ajuntament de 11 de març del 2016 que resolgué el conveni de desplegament i execució del programa d'actuació integrada per al desenvolupament del sector Sant Gregori de sòl urbanitzable del Pla General de Juliana per causa imputable a la mercantil Urbanització Sant Gregori. Notificar l'acord a Bankia i donar-li recurs contenciós administratiu en aquest cas. Votació, unanimitat. S'ha aprovat per unanimitat. Pero exactamente igual. Montarlo de un tinglado, por favor.